El senyor Palomar Barcelona ens trobarem un personatge que retrata una ciutat i una ciutat que retrata un personatge. Per una banda hi ha el senyor Palomar que passeja per la ciutat de Barcelona des de l'agost del 2019 fins al juliol del 2020 i intenta entendre-la, mirar-la, pensar-la, i per l'altra banda hi ha una ciutat que una mica doncs, es va apoderant d'aquest personatge i el converteix gairebé en un ésser invisible fusionat amb la ciutat. Doncs trasllado Palomar a Barcelona perquè és un personatge que des de fa, bueno, és una novel·la, la novel·la de Calvino, que des de fa 20 anys doncs, he estat llegint i rellegint sovint. És un llibre que sempre tinc molt present i era un repte que tenia entre Sella i Sella des de fa molt de temps, que era de ressuscitar aquest personatge, perquè al final de la novel·la de Calvino es mor, i traslladar-lo tant en l'espai com en el temps, és a dir, a Barcelona i alhora també als temps actuals. I és una novel·la que em motiva moltíssim perquè és el retrat d'un sol personatge i ho considerava tot un repte. Jo crec que el meu Palomar es pot llegir sense haver llegit el Palomar del Calvino, però també m'agradaria pensar que els que no hagin llegit el Palomar de Calvino, després, almenys, llegeixin el Palomar de Calvino. O es llancin a llegir-lo abans de llegir el meu. O sigui que m'agradaria que Palomar, que potser és una novel·la de Calvino que no és tan coneguda pel públic català, doncs arran del meu llibre ho pugui ser una mica més. Però sí que és una novel·la que jo vaig tenir, des del primer moment vaig tenir molt clar que havia d'intentar que la història es pogués llegir sense conèixer la novel·la de Calvino i això crec que ho he aconseguit. El meu senyor Palomar, evidentment, té molt del Palomar d'Italo Calvino, però és un senyor Palomar passat pel meu filtre. O sigui, Calvino és un autor que va escriure aquesta novel·la als anys 80 del segle XX. Jo sóc una autora dona de 40 i pocs anys que l'escriu al segle XXI i, per tant, doncs, ja només amb això el personatge comença a patir algunes mutacions. A més, per construir el personatge o per reconstruir-lo, doncs he tirat de moltes fonts, no? És un llibre que té moltes fonts allà amagades i hi ha doncs, també molt de George Perec, hi ha molt del Barrio de Gonzalo Tavares, hi ha molt d'Espinàs també, hi ha alguns moments que poden ser fins i tot una mica Mr. Bean, hi ha una mica de Mary Oliver, hi ha moltes coses allà amagades i realment és un personatge que, tot i que el punt de partida evidentment és el personatge de Calvino, doncs té molts altres ingredients. El senyor Palomar, la seva dona i la seva filla no són turistes, sí que són estrangers, però són uns estrangers que venen a viure a la ciutat i que des del primer moment, sobretot per la feina que té Palomar, que és la de mirar el món, doncs s'integren de seguida i s'instal·len i intenten fer una vida doncs, de ciutadà de Barcelona. Aleshores, clar, la seva mirada, tot i ser estrangera, no és una mirada de turista, sinó una mirada d'algú que s'està adaptant a la ciutat i està intentant entendre-la, sobretot la de Palomar, però també en algun moment doncs, la de la seva filla i la seva dona. El fet de que situï Palomar, la novel·la de Palomar, entre el 2019 i el 2020, en un principi va ser doncs, perquè tenia ganes de situar-lo no només a la ciutat, sinó que visqués doncs, tant les festes que es viuen a la ciutat com els esdeveniments d'altres tipus que hi passen. No? I en aquest cas jo en un primer moment pensava doncs, en tot el tema de la sentència del procés i les reaccions a la ciutat, perquè tenia molta curiositat per veure com un estranger vivia una cosa així a Barcelona sense saber exactament d'on venia, perquè ell arriba el 2019 i per tant no ha viscut tot el previ. No? El que passa és que després va aparèixer la pandèmia, que jo no tenia prevista en un primer moment, i això m'ha acabat de portar a fer un exercici doncs, de mirada externa i alhora de reflexió sobre l'actualitat més immediata que mai abans escrivint narrativa m'hi havia trobat.